I ja reprenem la jornada de govern obert, reiterant la benvinguda a tots plegats. Com heu pogut veure, el programa, el que hem preparat és una jornada molt, molt clarament dedicada a govern obert, a explicar què és i a debatre al voltant de la seva evolució. Per això, les taules són molt nítides, molt clares, molt lligades a govern obert. Taula de transparència, taula de dades obertes, taula de participació ciutadana i taula d'experiències diverses. Per tant, tot molt clarament enfocat aquí. La ponència inicial l'hem demanat al professor Ismael Peña. És professor dels Estudis de Dret i Ciència Política de la UOC. Té un llarg currículum més enllà d'això. Ahir vau rebre els vostres correus electrònics, ho teniu als vostres dispositius, els currículums de tots els ponents perquè pugueu anar-los seguint. Per sobre de tot, però, el senyor Ismael Peña López és un expert, a mi m'agrada dir-ho així, en govern obert i en governança. I explica també el tema de manera molt didàctica, molt pedagògica, per tant, és la persona ideal perquè ens faci aquesta ponència inaugural. Amb tots vosaltres, Ismael. Hola a tothom, us haig de demanar doble disculpes. La primera perquè vaig comptar molt malament l'hora, pensava que era les 10, llavors, òbviament, vaig molt tard. I la segona, encara pitjor, és que també tinc una altra festa divendres i llavors ara ja sí que ho he fet molt malament, perquè vol dir que ara us explicaré una cosa que ja explica divendres, que ve el mateix, eh? Però com que aquesta ha de durar una hora i la d'avui ha de durar mitja hora, ja seria la monda. La veritat que ho sento molt, especialment l'organització, perquè sé que aquestes coses us fan anar molt malament. Sembla que ara sí, no? Aquest és el nostre logo, no? Vale. Pues som-hi. Perdoneu un altre cop. Igual ara començo una mica accelerat, eh? És l'adrenalina. Fins ara. Tothom ens diu que hem de fer govern obert, que això del govern obert està molt bé, i en certa manera sembla que el que havíem fet fins ara, i si voleu podem anar tan enrere com vulgueu, podem anar fins als grecs, però si voleu, anem fins al govern modern, cap allà a la Revolució Francesa, una mica més endavant, una mica més enrere, i sembla que els últims 300 anys ho haguem fet fatal, i que tot sigui culpa nostra / vostra. Dic nostra perquè jo em considero part del govern, com a universitat, com a investigador. Llavors, primer voldria trencar una llança en favor de, home, no ho hem fet tan malament, teníem motius, jo crec que hi poso legítims, hi ha motius il·legítims per fer les coses malament, aquests no els conto, ja se n'encarreguen els tribunals, però n'hi ha de legítims per fer les coses com les sabem fins ara, i que ara diuen que eren malament. I la primera era aquesta, que accedir a la informació, que és una cosa que ara diuen, ah, està tot tancat, no ens expliqueu res. Bueno, costa diners, i costa esforços, i costa recursos, i a mi sempre m'agrada dir que si haguessin d'imprimir el BOE cada dia, o cada dia que surt, que és més o menys cada dia, i enviar-lo als 47 milions d'espanyols, o si voleu, als 20 i pico milions que tenim dret a vot, haurien de començar a tancar hospitals i a tancar escoles. Llavors, quan diuen, ah, és que no informeu, el que hem fet ha estat crear unes infraestructures d'intermediaris que ajudaven a informar la població a un cost eficient. Era el millor, era el pitjor. Mireu, els mitjans de comunicació era una bona eina perquè la ciutadania pogués accedir a la informació sense haver de tancar hospitals i escoles. I ho dic en sentit molt literal, haurien de tancar hospitals i escoles perquè sapiguéssim si la plutonassa de plutoni l'hem d'enterrar a 3 metres sota terra o a 20. I dius, mira, no em tanqueu l'hospital perquè la plutonassa de plutoni ja ho decidirà qui en sàpiga. L'altra qüestió era aquesta. Suposem que ens hem informat, coordinar-se. Coordinar-se vol dir
deliberar entre nosaltres, debatre quines són les millors opcions, trobar quines són les millors opcions, pros i contres de cadascuna. De nou, aquest coordinar-se té un cost. Un cost vol dir, tornant a l'exemple de Madrid, poso l'exemple de Madrid perquè costa més diners que no passi posar l'exemple de Barcelona, però si haguéssim d'anar els 20 i escaig milions de persones que tenim dret a vot tots a Madrid cada dia a decidir coses, a part de la fortuna que en deixem en peatges, ostres, aconseguir tenir un lloc, un congrés que ni caben 350, que ni caben 23 milions, té un cost brutal, per no parlar del torn de paraula, de que algú pren nota, de tot això. Per tant, de nou, van dir, dotem-nos d'uns intermediaris, en aquest cas els partits polítics, els sindicats, els diputats, els parlaments, els congressos, els lobbies, les ONGs, tot aquest patibull, i el que fa és que sigui, insisteixo, més eficient i més eficaç coordinar-se i tenir els pros, els contres. I una última cosa, que és més enllà del cost directe de participar o de fer les coses d'aquesta manera, hi ha el cost d'oportunitat. Si jo, Ismael, haig d'anar tot el dia a Madrid a parlar d'això de la plutocritonassa, de no sé què, si l'hem de reciclar o no, o si... els meus fills es moren de gana perquè no tinc diners, no tinc per posar un plat a taula. Tot el dia que estic anant amunt i avall a Madrid no estic fent de profe, per la qual cosa doncs, tinc la sort de cobrar un sou. I el mateix doncs, per la immensa majoria dels ciutadans. Amb la qual ja no és només el cost directe de participar, és que, ostres, el cost indirecte, aquest cost d'oportunitat, el cost que permite dedicar-me a les coses per les quals no cobro, té un cost brutal. Per tant, ostres, molt bé fins ara haver estat tan tancats. Això està molt bé amb el que teníem. Però això es basa en, com a mínim, tres barreres que teníem fins ara. Una, escassetat dels inputs. Quan el coneixement el tenim tancat en paper i el tenim tancat en cervell, si voleu, cal accés físic en aquests inputs, no? En el BOE paper. O el senyor científic que en sap de la criptoplutonassa, doncs hem d'accedir a ell. Accedir a ell volia dir que o el truques per telèfon o has d'agafar el cotxe i anar a buscar-lo i que t'expliqui coses. I això, ostres, mentre les coses estaven així, els informes estaven en paper i el coneixement estava en cervells de persones, els inputs són escassos. Si hi ha un BOE no n'hi ha dos. I si hi ha una persona que en sap, no ho sé jo, si ho sap ell. L'has d'aquests costos de transacció, que és el motiu pel qual tenim empreses, per exemple, com que és un merder posar els teixidors amb els que patronegen, amb els que filen, amb els que encaixen, amb els que fem una empresa, ho fem tot junt, i fem una gran factoria que entra per un lloc les ovelles i per l'altre costat surten les samarretes. Ara passa el mateix amb la democràcia. Ostres, coordinar tota aquesta gent té un cost brutal. Sobretot per això, perquè tenim molta dificultat de comunicar-nos, de coordinar... I per últim, aquest és en negatiu, granularitat. Granularitat vol dir partir les tasques grosses en peces petites. Això ens és molt difícil, o ens era molt difícil. Per tant, aquesta falta de granularitat, perquè, ostres, partir-ho en trossets vol dir anar a les altres dues coses, fa que realment això funcioni així. I posem els intermediaris. Llavors, aquí funcionen fetent. Tenim uns intermediaris que sou, entenc, la majoria de vosaltres, que sóc jo en el cas de la universitat o de l'escola, que és el senyor del banc en el cas dels diners, que és el senyor de la discogràfica en el cas dels discos, és el senyor de l'empresa en el cas de les llanes i de les samarretes, i això ha funcionat molt bé fins ara. El problema és quan tenim la digitalització i, si no ve l'Erdogan i ens tanca internet, cosa que és un efecte, diguem, humà, no tècnic, això desapareix per sempre. En termes de coneixement, evidentment, el petroli, i l'aigua i el menjar i les cases segueixen sent escasses, però en termes d'informació i de coneixement, desapareix per sempre. Aquell BOE el copiem 1.000 milions de vegades, 7.000 milions, que en tingui un cada persona del món, i és gratis. Bé, em costa el disc dur, no?, que l'FNAC val 20 euros, però és gratis, per sempre més, per sempre. Costos de transacció baixen, no diré que són gratis, però ara mateix hi podem muntar un tríptic amb un senyor de Kuala Lumpur que el maqueta, un altre que dissenya el logo a Canberra, un senyor de Reus que composa... No diré que és gratis, però els costos, compareu amb anar a Madrid, els 23 milions, són espectacularment molt més baixos. I la granularitat puja. És a dir, realment podem ara esmicolar les tasques amb coses molt petites des de, i ara direu, ah, això no val, sí val, des d'un m'agrada. Abans havia de muntar un partit per dir aquesta política m'agrada, ara no, ara vaig a Facebook i faig m'agrada, això vol dir aquesta granularitat. I això és bo o dolent, després si voleu en parlem, però, ostres, ara puc participar a coses supermínimes, i no cal que siguin temes de política,
Jo puc dir-li a Adidas per Twitter que aquell disseny m'agrada. Abans havia de fer un estudi de mercat i li costava una fortuna. Ara faig un m'agrada. Clar, això, la intermediació, aquí què? Encara té sentit? O ens inventem una cosa nova que sí que té sentit perquè aquestes coses han canviat. Llavors, dues idees superbàsiques. Una, quan us diguin, no ho heu fet bé, mira, xato, els últims 4.000 anys el món era d'una altra manera i ho hem fet bastant bé. Insisteixo, la part que, els que ho hem fet bé, fent-ho bé, els que han robat no, però els que han fet bé, fent-ho bé, que són la immensa majoria, ei, hi havia això. Per tant, no s'hi val ara dir, els romans ja feien govern obert. No. Però dos, si admetem que això ha canviat, i això si voleu us dono bibliografia, ara mateix a la meva bibliografia tinc 3.500 referències que més o menys recolzen aquesta idea que això ha canviat per sempre. Insisteixo, Erdogans al marge que sobreposadament posen unes barreres que no existeixen. Si admetem que això ha canviat, i jo crec que hauríem d'admetre-ho, hem d'admetre també que totes les institucions que recolzaven en unes limitacions que ja no existeixen ni existiran mai més, mai més, mai més, mai més, potser que ens ho hem de pensar. Llavors, què diuen els de govern obert? Ui, a veure, tic, tic. Això vol dir que he fet moltes més coses malament de les que pensava. Llavors, ostres, i això més hauria de ser més petit. Ara. Llavors, anem a veure com casen aquestes coses. Els inputs, ostres, si ja no tenim aquesta limitació tècnica, potser que podem ser transparents. Abans deia, no informem a la gent perquè ens costen hospitals i escoles. Com que ja no, ara ja podem ser transparents. I aquest és un dels fonaments principals del govern obert. Obrir-se. Obrir-se perquè la gent volia estar informada. El que no volien és que li xapessin l'escola o que li xapessin l'hospital, però la gent volia fer-ho. Passa que al final tries, no? Entre estar informat i que em mori d'un constipat, doncs mira la informació, ja m'ho explicaran demà. Però ara ja no. Per tant, un dels principals pilars, i no és de gratis, no ve de perquè sí, ve de, com que ja no són escassos, ostres, obrim-ho, perquè és el que la gent vol. La gent vol, vol dir, la Constitució espanyola, la soberania dels ciutadans espanyols i els catalans també. Per tant, no és que la gent ara li ha donat per aquí, no, és que sempre ho hem reconegut com un dret fonamental per la participació ciutadana estar informat. Si aquests costos també baixen, no són zero, però baixen, ostres, la participació, segon pilar del govern obert, hem d'interactuar amb el ciutadà. O, si voleu, al revés, el ciutadà ha d'interactuar amb l'administració, això val per les dues bandes. I l'últim, si podem fer que la participació sigui petita, petita, i sigui vàlida en qualsevol moment, anem una mica més enllà de la participació i mirem què és una col·laboració. Col·laboració vol dir cogestió, per exemple. Després posaré exemples d'això. Però la idea que no només t'escolto, que és una mica la participació, sinó fem, és el verb fer, acció, coses junts. Quantes coses, com que puc fer-ho petit i dir-te ara fes-me aquesta coseta o ara participem aquí, o els costos de coordinació són molt baixos, podem posar 1.000 persones juntes a fer una cosa junts. Llavors no només decidirem que jo t'escoltaré, sinó ho farem plegats. I és el tercer pilar, transparència, participació, col·laboració, també va en creixent, o bé, així o així, segons com vulgueu. Transparència és el mínim i la cogestió és el final. A diferents nivells de govern, a diferents estadis, a diferents polítiques, veurem que una cosa és més còmoda que l'altra o més adient fins i tot. Probablement temes de sanitat pública, probablement tindrem menys col·laboració que no pas en la gestió de, no sé, un centre cívic. Per què? Perquè hi ha motius que podem veure després. Dit això, molt bé, això, la teoria està molt bé, ser més transparents, ser molt més col·laboratius i fer moltes coses junts. I vosaltres dieu, ja, però jo el dilluns, perquè entenc que la majoria sou càrrecs públics, jo el dilluns què? La transparència què? Què vol dir? Que haig d'agafar la meva nòmina i penjar-la a la web de l'Ajuntament? O col·laborar què vol dir? Que ara qualsevol arreplegat que passi pel passeig marítim quan jo passejo per Badalona, jo soc de Badalona, ara l'haig d'escoltar just perquè sí? Bé, doncs veiem en quins casos podem fer això i sobretot m'agradaria repassar què entenem per govern. La primera cosa que ens ve al cap sempre en temes de 2.0, de el que sigui, és això. Anem a establir preferències i anem a votar. A votar tot, vot electrònic. Això està molt bé. Aquesta part de la decisió final està molt bé. Però segurament li falta una petita part prèvia, i és que
bueno, i què ha passat amb els diners? Què és el que hem fet? Aquesta altra part que ens ve sempre al cap, quan parlem de govern obert, de dades obertes i coses així, és anem a votar tots, no només el referèndum, sinó els petits referèndums cada dia, si la rajola ha d'anar del dret o del revés, anem a votar-ho també. I la segona qüestió és, i vaig a mirar si aquella rajola valia 3 cèntims més o menys, i és tota la part de transparència i la rendició de comptes, etc. Per mi, i això és una valoració molt personal, aquestes dues parts són les menys importants de totes. I precisament ara venia sentint unes declaracions desafortunades d'un polític que ha fet declaracions desafortunades, no diré quin, i parlava de la seva interpretació sobre el 15M i el que demanava la gent, no? Quan parlem de 15M, en general, i dic 15M perquè avui estem vivint el post-15M, encara que de vegades ens ho tapem, però estem just, i govern obert és 15M a tope. Pensem en això, anem a votar-ho tot, electrònicament, sense sortir de casa, i anem a rendir comptes a tot, i ja està. Per mi la part més important és aquesta, segurament, la diagnosi. És a dir, què estem votant? Quin és el problema? Quin és l'anhel? Ara mateix ens hem acostumat i... interpreteu-me en el sentit que deia fa un moment, que ho hem fet molt bé, tot i que ara potser sembla que ho sigui sarcàsticament, però ens hem acostumat a que algú a dalt d'una torre d'ivori, sigui el Parlament, sigui la universitat, on sigui, decidia per mi. Ja dic que hi havia motius bons per fer-ho, però també és veritat que algú allà, no sé on, a Madrid, a Barcelona, a la Seu d'Urgell, decidia per mi. A vegades amb més encert, de vegades amb menys encert. Amb més encert vol dir si estava ben connectat a terra, perquè tenia el partit ben articulat, perquè tenia unes bones bases, tenia unes bones ONGs al voltant, tenia gent que hi participava, diagnosticava bé. Si aquell partit feia temps que volava molt alt o havia desconnectat de la població, del ciutadà, la diagnosi podia ser fallida. Podia ser que no, però podia ser-ho. Tenim ara unes eines que ens permeten que aquesta diagnosi sigui, com a mínim, més participada. Ja no dic més bona, ni més dolenta, ni més plural. Més participada. Vol dir que podem tenir a tota la gent implicada en aquest problema a diagnosticar-lo. I un exemple que m'agrada posar sempre és l'habitatge. Diagnosi. Fan gent fora de casa seva. Cert, i segurament és el més greu. Però la diagnosi és que hi ha unes comunitats de veïns que veuen com després aquell pis queda buit i no paga la quota. Tenim uns bancs que han perdut uns interessos i uns ingressos i uns estalviadors que tenien els diners allà dintre, que veuen que allò perilla perquè el banc no ha pogut cobrar la hipoteca. Que cadascú faci el judici de valor sobre cada punt. Jo intento dir que la diagnosi no és tan senzilla, no és unilateral. Llavors, ostres, ara podem, perquè tenim aquests costos de coordinació o informació més baixos, diagnosticar millor. Molt important, una cosa que els anglosaxons diuen anomenar i emmarcar, en anglès sempre queda millor, naming and framing, però ells diuen això, posar-li el nom al problema és part del problema. El problema de l'habitatge no és el problema dels desnonaments, són dos problemes diferents, o el problema de la baixa rendibilitat del capital variable pels inversors a risc no és el mateix que el problema dels desnonaments, i en canvi estem parlant del mateix. Gent que desnonen perquè no paga hipoteques i algú es queda sense cobrar. Aquesta deliberació vol dir, anem a posar tothom en el problema, anem a definir-lo entre tots, que cadascú aporti a solucions diferents, que cadascú aporti els pros i contres a cada solució diferent, i després decidirem, negociant, quines són les prioritats, segons les escales de valors de cadascú, segons els costos d'aquestes diferents opcions, costos materials o immaterials o de temps, el que sigui, i anem a intentar formar una opinió sobre això. Jo és el que entenc això per prendre decisions, per governança, més que, si voleu, de govern. I això és important pel que veurem ara de govern obert. No és anem a votar tots, o no és només, i no és només, vinga, tota la informació en el web, saturar el web de l'Ajuntament d'informació de dades que igual no tenen import a ningú, i tothom està descontent i en canvi hem fet govern obert i dius, què passa? Jo crec que si tenim en compte tota la dinàmica de prendre decisions o la que hauria de ser, dic la que hauria de ser, insisteixo, perquè molt cop ha quedat a l'ombra, perquè com que hem anat delegant coses, de la mateixa manera que jo ja no sé com es grava un disc perquè algú el grava per mi, hem perdut el costum de saber com es prenen les decisions. Els que esteu aquí probablement sou més conscients, però el 99% de la gent que no està aquí, que està al carrer, ha perdut això de vista. Haurem de fer un esforç de tornar-ho a posar a l'agenda. Com ho podem fer? Doncs fem-ho fàcil, anem pas per pas, no? Els diferents estadis en els quals jo entenc que podem tenir en compte el que és el procés de govern o de prendre decisions, i aquí els tres pilars del govern obert que hem definit perquè ja s'havia acabat el món del passat i començava un nou món del futur.
Anem a diagnosticar. Com ho fem? Amb un quadre de comandament. Ojo que no he dit dades obertes. És el mateix, però no és el mateix. Quadre de comandament vol dir que jo com a ciutadà, i jo com a tècnic, i jo com a polític, tinc un lloc públic, obert, on puc veure l'estat del meu ajuntament, l'estat de l'atur, l'estat de l'educació, el que a mi m'interessi. Un lloc que entenc que tothom, especialment el polític i el tècnic, però també el ciutadà, pot utilitzar per saber què està passant. El pressupost, per exemple, però la qualitat de les platges, els horaris de l'autobús, és a dir, jo puc governar-me a mi mateix o puc contribuir a governar, quadre de comandament. Vindrà de dades obertes, clar que sí, però no qualsevol dades, ja que no tenim recursos il·limitats, anem a intentar, ostres, què necessitem per funcionar l'Ajuntament? Què necessitem perquè el ciutadà entengui què estic fent per ell? Perquè ell també sàpiga governar-se a si mateix la seva petita aportació. Un quadre de comandament. Anava a dir, fàcil, bueno, no és fàcil, en realitat és fàcil en el món, però si fos immediat, perquè entenc que la majoria de càrrecs electes ja el tenen aquest quadre de comandament. Estarà en un Excel, estarà en un post-it o estarà com sigui, però entenc que la gent pren les decisions de forma informada i que té un lloc on veu que si apuja els impostos allò funciona bé o malament, o si canvia una línia d'autobús la gent deixa d'agafar-la. Per tant, ostres, fem-ho públic de manera que la gent pugui entrar-hi. Deliberar. Molt relacionat amb l'anterior, informes tècnics. Entenc que quan reformem el passeig marítim o decidim fer un camp de futbol nou, no ho hem fet perquè sí. Hi ha uns informes que ens diuen com a mínim que hi ha aquesta demanda, aquesta diagnosi, i tenim opcions. Si el passeig marítim és alçat o és baixat o és amb asfalt o és amb gespa artificial o gespa natural, tenim uns informes tècnics que ara mateix a la immensa majoria d'administracions del món, per tant, no us culpeu, no són públics, però existeixen. Ja estan en PDF la majoria, no estan en paper. Per tant, ostres, jo vull saber-ho. I per què vols saber-ho? Una, perquè ho paga el ciutadà. Dos, perquè igual et puc ajudar en algun cas. Després ho veurem, en la negociació i el vot i la participació. Però, ostres, si no hi ha res a amagar, que dono per descomptat que no, anem a compartir amb la gent. I quan dic la gent sol pensar en l'alcalde contra el ciutadà. Coneixem mil històries de tècnics dintre d'un ajuntament que no tenen aquesta informació entre ells per mil motius. Alguns d'ells, com deia abans, econòmics, alguns d'ells polítics. Per tant, ostres, ajudem els nostres tècnics a que també treballin millor i que ells puguin treballar de forma més horitzontal, més coordinada, perquè tenen tota la informació. Negociació. Agendes obertes. Jo vull saber amb qui es reuneix l'alcalde, però no per dir ai, s'ha reunit amb el senyor del cas Palau, que dolent, no, perquè vull saber si és un tema, per exemple, d'un corredor, d'una via que passa per una zona no urbana o no urbanitzable, si s'ha reunit, a més amb les constructores, que ho han de fer i ho faran molt bé, si s'ha reunit amb la ONG del poble, que sap que allà els esquirols a l'hivern passen d'una banda a l'altra, i si ha tingut en compte que ha de fer un foradet a sota la carretera perquè passin els esquirols, en lloc d'atropellar-los per tal de la carretera. No és fiscalitzar en el sentit dolent de la paraula, és, ostres, ha tingut en compte això? I si veig que no, i jo soc sensible amb aquest tema, dic, ei, alcalde o regidor o tècnic, truca'm, o truco jo, quedem, perquè t'haig d'explicar una cosa que crec que no has tingut en compte. Insisteixo, parlo sempre des de la bona fe, perquè crec que la gent que està en política en general està tothom de bona fe. Llavors dius, ostres, obro l'agenda, explico què estic fent, perquè la gent em digui, ei, aquí potser que no, o aquí potser que sí. També hi ha una altra qüestió important, malgrat que hi ha rivalitats entre polítics, com que tots volem que l'Ajuntament funcioni, és important que el que vingui després pugui saber què ha passat. És important saber que si cau una bomba atòmica en l'Ajuntament, qui vingui just el dia de l'endemà, que no hagi de començar de zero. Llavors, ostres, expliquem què fem, no? El vot, la petjada legislativa, és a dir, entenc que quan aprovem un reglament, una norma, una llei, un edicte, un el que sigui, bé, doncs això té un recorregut. Publiquem com hem arribat aquí. No és perquè sí, perquè jo crec que, bueno, en part ve d'aquí, no? Tota aquesta informació. Però petjada legislativa vol dir que tenim un espai dintre de l'Ajuntament on expliquem com hem arribat a aquesta conclusió. Més enllà dels rifirrafes dels diferents regidors, insultant-se entre ells i tal, que això és la part lletja, la part maca és dir, ostres, què aportava cadascú i aquests són els arguments. Perquè ens servirà després, quan fem l'avaluació, veure què ha passat.
Poso pressupost obert per no repetir-me, per anar introduint diferents temes, no? Però el pressupost obert és el mateix al quadre de comandament, però si voleu, amb euros. El quadre de comandament és amb dades neutres, si voleu, el pressupost obert és amb euros. Però aquesta idea de transparència, quines dades tinc per prendre decisions? Quins informes encarrego i em llegeixo i contrasto? Amb qui parlo? Com he arribat a la conclusió a la que he arribat? I jo, no només jo com a jo, sinó com un tècnic, jo en gestiono un projecte i diu, i hauríem de fer això amb aquests nens que no tenen menjar per anar a col·le i se'ns desmaien a classe. Com ha arribat aquesta conclusió aquest tècnic? S'ho ha inventat? És perquè és al col·le del seu fill i vol menjar gratis? No, que no. Doncs, ostres, explica-m'ho tècnic en aquesta petjada legislativa. Legislativa entre cometes, eh? I després digue'm què has fet i t'ho executo. Anem a fer-ho més complicat. Següent fase. Ostres, hi ha gent que parla, hi ha ciutadans, que tot això que es passa a les institucions també passa fora. Escoltem-los. Això també forma part del govern obert, aquest escoltar, alguns en diuen escolta activa. Ens estan donant informació, ens estan donant un quadre de comandament, si voleu, més qualitatiu o més informal, però igualment vàlid. I a mi m'agrada parlar molt d'aquest. Expliquem, i poso primer, sobretot tècnics, i després els projectes. No poso polítics, en algun lloc crec que ho poso, però... Expliquem per què fem les coses, el que dèiem, una persona que està, un treballador social, que està en un barri, i que està a territori Comanche, i explica les coses que fa, ajuda molt a que, sobretot els primers, comencin a treballar junts. No m'estic inventant res d'això, hi ha mil llocs, no on passa tot, desafortunadament, però sí on passen diferents cosetes. I aquests blocs de tècnics, a dir, crec que hi ha aquest problema en el barri, crec que tinc la solució, crec que hauria d'anar per aquí, he parlat amb aquest, amb aquell, amb l'altre... Ostres, és superinteressant, sobretot perquè legitima la posició del tècnic o del polític. Igual que feia la petjada legislativa, la fitxa tècnica de polítiques, si decideixo que com a tècnic de benestar o de temes d'infància, dic, ara faré això, faré això altre. Per què? Vull que m'expliquis amb una fitxa que has contrastat. És que els... Un cas bèstia, eh? Va haver-hi un cas a Leeds fa una setmana, un mes o dos, on explicaven que noies no anaven a escola perquè els venia la regla i no tenien diners per pagar-se els tampons. Llavors algú decideix, ostres, i si baixem l'IVA dels tampons i les compreses, podem anar a l'escola? Fitxa tècnica de polítiques vol dir com a mínim, en aquest cas, dues coses. Una, l'IVA, en aquest cas en concret, té un impacte brutal perquè fa que les noies de cada quatre setmanes una setmana no vagin a col·le. Això està documentat, eh? I dos, sabem que si aquestes noies no van a escola, després trobaran una feina pitjor i les filles d'aquestes noies tindran una pitjor educació i tindran una feina pitjor. I les netes de les primeres, que són les filles de les segones, em seguiu? Això ho tenim documentat. La ciència social té documentat les dues coses. Si baixem l'IVA, la gent compra més compreses i va més a col·le, i si la gent té més educació, sobretot les mares, les filles agafen l'ascensor cap amunt, no cap avall. Ostres, explica-m'ho, perquè jo entenc que tu has fet aquesta... Has llegit, has fet els deures, explica-m'ho. Si hi ha una cosa que no la pots decidir sol o creus que és prou important, va, anem a aquest vot electrònic, anem a que decidim tots. Quan? Sempre? Mai? Doncs no ho sé, haurem de veure-ho. Aquí sí que no hi ha fórmules màgiques, però sapiguem que tenim aquesta eina per en alguns moments dir, ei, això és prou important, volem aniquilar el municipi i fer un pàrquing per l'Ikea del municipi al costat. Què us sembla? Doncs votem. Igual surt que sí, igual surt que no. I per últim, relacionat amb el pressupost obert, anem a visualitzar les dades. Què vol dir visualitzar? Vol dir que no les posem per friquis, per alguns dels que estem aquí, que són les dades de tu me les dones a Excel, que jo em faig els gràfics, sinó, ostres, fes-m'ho fàcil. Però no només fes-m'ho fàcil, perquè la visualització és superxula i molt cuqui i té colorets i tal. No, no, perquè de vegades visualitzant-la veiem algunes coses que amb les taules no veiem. Podem veure amb una gràfica, amb una taula, molts números, i quan ho posem en una gràfica veiem que hi ha dos núvols de punts. Els que creuen que està bé el del pàrquing per l'IKEA i aniquilar el municipi, i els que no ho veuen tan clar. Però a les taules no ho veiem, perquè quan tens dues persones és fàcil, però quan tens 2 milions de persones no et mires 2 milions de files, no? Ostres, aquesta visualització no és només perquè sigui xatxa pirulí, sinó perquè ajuda molt a vegades a trobar coses, a veure patrons, a veure tendències que sense no les veuríem. Més, i ara ja anem a baix, ara anem a cedir, millor dit, a retornar sobirania, que creiem que era nostra i la teníem cedida i prou, al ciutadà. Què vol dir llibres verds? En aquesta diagnosi, en lloc de
fer-la jo, perquè sóc l'alcalde o sóc el regidor o sóc un crac que tinc un càrrec de confiança perquè me'l mereixo allà i sé molt, molt, molt. Vam fer-ho al revés, anem a buscar els cracs que tenim a fora, que en saben molt, i que em facin, poso un llibre verd, que em podria haver posat diagnòstic, podria haver posat informe, manifest, el que vulgueu, eh? La idea de, ostres, anem a, en lloc de votar, com a consulta ciutadana, anem a fer el pas previ, però amb tothom, i anem a dir llibre verd. I perquè penseu que no és una cosa de, bueno, pues, clar, està demanant feina pel Quim Brugué i per l'Ismael, que cobren d'això també, no? Llibre verd vol dir que si parlem de com reurbanitzar al voltant de les escoles, la meva mare, que és l'àvia dels meus fills, en sap molt d'urbanisme i de conciliació familiar. No li dic que ara li encarregueu a la meva mare el llibre verd, però és probable que ella, o les àvies o els avis, tinguin coses a dir. Segons com muntem aquests processos participatius de diagnosticar, pot ser molt interessant trobar gent que mai, com ma mare, s'acostarà a un ajuntament a dir el meu fill va de cul tot el dia i podríeu fer alguna cosa perquè no n'és tan de cul. Patis oberts, més extraescolars, subvencionals extraescolars, jo què sé, que la nena vagi a un internat nord-coreà, militar, no sé, alguna cosa, no? Però feu alguna cosa perquè l'home va amb la llengua fora. Ostres, tenim agents que en saben molt, que mai s'acostaran a l'Ajuntament o a un entorn formal, però que ens poden ajudar en aquesta cogestió, en aquest cas, a la diagnosi. Però també hi ha gent que ja estan organitzats, ja funcionen amb ateneus, en centres cívics, amb assemblees, amb mil coses. Llavors aquí es dona sempre la cosa aquella de no volem l'Ajuntament i aquests hippies no venen a l'Ajuntament. I estem en una cosa aquesta, no? Hi ha un terme mig que és, jo sóc l'Ajuntament, tinc, entre altres coses, tinc espais, tinc diners, pocs, però en tinc alguns, tinc facilitadors, perquè tinc dinamitzadors, tinc tècnics de territori, o tinc tècnics de benestar, o tinc tècnics d'infància, o tinc tècnics del que sigui. Ostres, en lloc de fer l'escó 136 i que la gent vingui a l'Ajuntament o al Parlament, fem al revés. Jo, Ajuntament, envio gent en els llocs on sé que passen coses presencials, perquè és un ateneu, o virtuals, en el Facebook. Això s'ha de fer molt bé, perquè pot ser que surtis trasquilat, però si es fa bé, i el lloc s'ha fet bé, pot ser molt interessant. A mi l'exemple que em ve al cap, amb el tema d'habitatge, em consta que a Terrassa va haver-hi una aproximació molt xula amb l'Ateneu Candela i el que estava fent l'Ajuntament, i que no eren precisament amics d'entrada, vull dir que no és que fossin del mateix partit i bueno, clar, ja està, no, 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 d'entrada eren dos espais totalment separats per un carrer només, però és un exemple xulo de coses que han passat. Grups d'interès, ostres, anem a mapejar-los, anem a mapejar el territori, probablement a Premià, on també hi ha tota una trajectòria d'intentar acostar-se, és més fàcil. En el BUC ja sap més o menys qui es mou, no? Barcelona, ostres, igual és molt gros. O a la comarca, clar, jo conec el meu territori, però la comarca me la conec bé o no. Mapejar explícitament aquests grups d'interès pot ser una cosa molt interessant, ja no per l'Ajuntament, que segurament s'ho sap, sinó per l'altra gent que no sap qui és qui. I ho poso també amb retranca, perquè no és només dir, bueno, doncs és l'associació dels escoltes, la dels geganters, és qui està fent què a Facebook, qui està fent què i com a Twitter. El hashtag Badalona superguai el tinc mapejat, perquè hi ha 2.000 tios cada dia parlant aquí. Això és un grup d'interès. Doncs mireu, no entrem en conceptes ara, però jo crec que sí. Per tant, intentem obrir aquella cosa de fora de les institucions també passen coses i mapejar aquest tipus de constitucions. Aquest palabro, que us sonarà potser més al PPP, que és els partenariats públic-privats, aquí hi ha la S de socials també, perquè anem cada cop més a quatre bandes, no? O perdó, a tres bandes. La idea és establir partenariats multilaterals amb l'empresa privada, amb el sector social no lucratiu i amb el sector públic, per gestionar coses. La Casa Orlandai, per exemple, d'aquí de Barcelona, és un cas interessantíssim on hi ha diferents interessos que gestionen un centre i cadascú fa la seva part, l'Ajuntament fa la seva part, l'aparell civil fa l'altra part i l'aparell privat fa l'altra part. I em consta, o la gent que hi he parlat, amb les tres parts, tothom està molt content de com funciona. O és que jo soc l'Ajuntament i vull administrar-ho tot. Però hi ha vegades que igual o es gestiona millor d'una altra manera. No dic ara que tot hagi de ser així, dic que se'ns ha obert el foli, de fet ens ha obert de moltes maneres, teníem un A2000, ja tenim un A0, que ens permet tenir moltes més eines i possibilitats per fer coses. I per últim, tanco com he començat, perquè això ja dic que era un cercle, i vaig al quadre de comandament
ciutadà. Hi ha gent que recull dades, hi ha gent que explica coses, no com a blogs, sinó gent que realment mostra coses. La Fundació Civio, en el cas d'Espanya, és la més brutal. Si no coneixeu la Fundació Civio, teniu una carència a les vostres vides espectacular. Però, ostres, hi ha gent que s'ho curra molt. I per què s'ho curren? Això és un altre dia, és un altre debat, i això és més de la sociologia que no de la política. Però hi ha gent que ho fa perquè li interessa, perquè li agrada, perquè li afecta. Hi ha gent que publica aquests quadres de comandament. Les coses van bé, les coses van malament, les coses van regular. I estan, entre cometes, avaluant el que està passant. Ostres, hem de conèixer-ho. Conèixer-ho vol dir incorporar-ho a la nostra reflexió. A vegades no cal fer un informe tècnic si ja tenim aquell quadre de comandament. Com diu aquesta ONG, i crec que ho diu molt bé, i m'ho quedo. M'ho quedo vol dir que no m'ho apropio, sinó que ho incorporo, que són dues paraules molt diferents. Jo us ho deixo aquí. La idea era intentar passar molts conceptes, sé que no tenim molt de temps, però que són conceptes molt reals, aplicables al dilluns, o bueno, després del proper ple, no? Però que són realment coses molt petites però molt, molt potents, i que una sola, un bloc, el bloc de l'alcalde, el bloc del tècnic, sembla una tonteria, però quan ho veus en conjunt i ho encaixes, funciona molt bé. La gent ho està esperant, la gent té ganes, us ajuda molt a vosaltres, us legitima molt, us treu feina, això vagi per davant. Llavors, ostres, jo crec que tenim ara aquesta oportunitat de repensar les institucions, repensar el paper del ciutadà. Jo crec que fer-ho tot en l'interès del municipi, que crec que és el que estem tots aquí. Us ho deixo penjat, suposo que el Carles us ho compartirà. Si teniu preguntes, dubtes, increpacions, també s'accepten. Gràcies.